estic vivint en un país on tothom, homes i dones, joves i gent gran, estan lluitant i aporten molts anys lluitant per la independència d'aquest país. Vaig arribar a Barcelona i vaig decidir quedar-me a la ciutat perquè la rebuda per part de la gent normal del carrer indicant-me on havia d'anar quan treia un plànol amb una amabilitat extraordinària em van fer pensar que en aquest país jo volia viure. Ya llevo aquí unos 10 años y nunca me he sentido rechazado. Nunca he sentido este concepto. Jo soc de Casamàs, un territori ocupat per Senegal, i de fet quan vaig arribar aquí a Catalunya vaig trobar que Catalunya està en la mateixa situació. He sigut més independentista que mai. Vull la independència perquè penso que Catalunya pot ser una torxa de cara a la resta d'Europa. El referèndum per mi és necessari. És una eina necessària per expressar el que tots sentim, el que tots volem. És un dret que té el poble, entonces nadie lo puede impedir. A la nova república podria mantenir la meva nacionalitat i al mateix temps seguir amb la nacionalitat catalana. L'1 d'octubre aniré a votar a primeríssima hora del matí i em quedaré dret al costat del lloc de votació per vigilar que ningú no ens espatlli la festa, perquè ha de ser una festa. Que voteu, nuin i quin villa tanon. Ek octubre que jo vot hongue, vo ek democràtic acte. Sí. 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 L'1 d'octubre, la resposta és sí.